Hola descobridores, avui Ginestar. Estem a la Fira del Roure de Ginestar, que té els seus inicis l'any 2009. És una de les fires més rellevants de la comarca de la Ribera d'Ebre. Està dedicada als productes i oficis antics i a les activitats tradicionals de Ginestar. El nom de Ginestar prové de la ginesta, una planta molt abundant a la zona. Prové de l'alqueria àrab, on, segons la tradició, hi va haver una gran ginesta, per la qual era coneguda amb el nom de Mas de la Ginesta. El conreu principal és l'olivera, seguida per l'ametller i la vinya. S'han incrementat les zones de regadiu, per això el cultiu de fruiters, principalment presseguers i pereres. Una església antiga convertida en sala d'exposicions.